Els preus dels autobusos es congelaran el 2017 i els dels pàrquings s'apujaran. La T25 seguirà costant 18 euros, el bitllet senzill 1,45 i la T blanca canviarà els barems. En canvi, els aparcaments soterrats s'encariran entre el 0,2 i el 0,7%. Bona nit. Dos terrassencs, el Marc Gutiérrez i l'Àlex Estals, han creat el projecte AFIS per fomentar l'activitat física i la salut entre la gent gran. Les classes començaran al gener i cada dimarts, durant una hora al matí, unes 40 persones podran caminar i fer exercicis pel Parc de Vallparadís. L'activitat és gratuïta i compta amb el suport de l'Ajuntament. El Sant Cristóbal perd amb el penúltim classificat oferint la seva pitjor versió. Els parroquials són tercers i veuen com el líder, el Balaguer, s'escapa i es troba ja a quatre punts. El bitllet senzill del bus i la T25 costaran el mateix el 2017 i la T blanca canviarà una mica els barems. Les tarifes dels aparcaments s'incrementaran entre un 0,2 i un 0,7%. Tot plegat s'aprovarà al ple de desembre. El preu dels autobusos pel que fa als títols propis municipals es congelaran per al 2017. Aquesta és la proposta que es votarà de manera definitiva en el ple del mes de desembre i que ve donada per la recomanació feta per la Comissió de Preus de Catalunya. Així doncs, la T25 seguirà costant 18 euros i el bitllet senzill 1,45 euros. La T blanca, que ofereix viatges il·limitats, també continuarà costant el mateix, però amb els brems una mica canviats pel que fa al nivell d'ingressos de la persona que la demani. Els que tinguin més de 65 anys i uns ingressos anuals de fins a 100.900 euros, la T blanca els costarà 5 euros. Els que tinguin fins a 10.300 euros d'ingressos, 10 euros. Fins a 11.900 euros, aquest títol els costarà 15 euros. I finalment, aquelles persones majors de 65 anys que ingressin a l'any fins a 12.700 euros, la T blanca valdrà 20 euros. Aquests barems són una mica superiors als vigents aquest 2016. El canvi és degut a la voluntat d'homogenitzar aquest escalat d'ingressos amb les ordenances fiscals. Segons els tècnics municipals, d'aquesta manera es podrien quedar sense dret a la T Blanca unes 240 persones, encara que és difícil de precisar pel fet que no tothom té els mateixos ingressos cada any. A gener de 2016, 18.200 persones tenien la possibilitat d'adquirir aquest títol de transport públic creat per la gent gran amb pocs ingressos. D'altra banda, els pàrquings soterrats sí que pujaran els preus. Ho faran seguint l'increment de l'IPC interanual. Alguns ho faran en un 0,2% i uns altres en un 0,7%. Aquest dimarts, al migdia, un autobús de la línia 7 s'ha variat al carrer Colom a l'alçada del carrer Wagner. El vehicle s'ha aturat a la mateixa parada deixant el pas just a la resta de vehicles petits, motos i turismes, bàsicament. Però quan ha arribat un altre bus, el carrer ha quedat tallat a la circulació i la policia ha hagut de desviar el trànsit pel carrer Ricard Wagner fins que s'ha solucionat la incidència. Com ja els avançava ahir al vespre, l'advocada Maria Isabel Cazorla és la candidata a la Sindicatura Municipal de Greuges que més vots ha rebut de la ciutadania. Ara el resultat passarà per la Junta de Portaveus, celebrarà el ple i finalment l'alcalde tindrà la darrera paraula. Aquest dijous, però, una reunió extraordinària de la Comissió de Transparència analitzarà les presumptes irregularitats que s'han denunciat des de l'Observatori Ciutadà Municipal. La candidata a síndica de Greuges de Terrassa, Maria Isabel Cazorla, amb 1.169 vots, ha estat la més votada pels ciutadans a exercir el càrrec de defensa dels drets fonamentals. Aquest dilluns al vespre s'ha fet el recompte dels vots presencials, 139, que junt amb els virtuals donen una participació de 3.257 persones, una mica més de l'1% de terrassencs. A l'acte han assistit la resta d'aspirants al càrrec a excepció de Joan Tamayo i David Lobo, que a darrera hora van retirar la seva candidatura per presumptes irregularitats en l'elecció. Un procés participatiu que tenia una vessant presencial, que és el que hem fet avui, l'escrutini, i una vessant també a través d'una plataforma informàtica, que és el que s'ha fet fins ahir a les 12 de la nit que acabava el termini. Més enllà d'una reclamació formal que hi ha ja per part de, de l'OCMD, doncs nosaltres, però tampoc hi ha cap testimoni ni cap persona que ens digui que s'ha suplantat la seva personalitat o alguna cosa d'aquestes, qualsevol comissió, o sigui de transparència, per fer el seu informe, però realment qui té la capacitat en aquest sentit de fer unes valoracions al més peses i un de portaveus. Per la seva banda, el periodista i candidat Jordi Estapé confia que la comissió de transparència convocada per aquest dijous aclareixi la situació denunciada per l'Observatori Ciutadà. Ara el resultat celebrarà la Junta de Portaveus, que ho portarà al ple perquè ho ratifiqui. Per la seva banda, Terrassa en Comú reclama que, tal i com demana l'Observatori Ciutadà i la Plataforma d'Entitats d'Acció Ciutadana, puguin assistir a la Junta de Portaveus convocada per divendres. El procés participatiu per escollir el nou síndic de Greuges després de la renúncia d'Isabel Marquès el passat 11 d'abril es va encetar amb la presentació dels vuit candidats, els quals es van poder votar fins diumenge passat. L'objectiu del síndic de Greuges és protegir i defensar els drets fonamentals i les llibertats públiques dels terrassencs en les seves relacions amb l'Ajuntament i organismes dependents i supervisar l'acció municipal. Aquest migdia s'ha fet un minut de silenci davant l'Ajuntament al Raval de Montserrat per mostrar el condol amb les víctimes dels atemptats terroristes d'Istanbul i Al Caire. Hi han participat representants i portaveus dels diferents grups municipals que conformen el consistori. L'acte també s'ha fet en favor de la llibertat d'expressió i pensament i contra aquells que ataquen la convivència i la cohesió. Els dos atemptats d'aquest passat cap de setmana han cobrat la vida a més d'una xeixantena de persones. Xavier Roca ha estat nomenat oficialment director de l'Escola Superior d'Enginyeries Industrial, Aeroespacial i Audiovisual de Terrassa pel rector de la Universitat Politècnica de Catalunya, Enric Fossas. La presa de possessió s'ha fet aquest dimarts a la una del migdia. Roca és el primer director electe d'aquest centre docent creat arran de la Unió de les Escoles d'Enginyeria de l'UPC a Terrassa. L'objectiu de l'escola és la formació de professionals amb capacitat de lideratge i innovació dins dels àmbits multidisciplinars de l'enginyeria també pues, dar gràcies a... Hem seguit perquè això passant Foment del treball no ha expulsat l'ACCOT a l'espera d'una rectificació abans d'un mes. Antoni Abat ha negat que la patronal ballesana sobrepassi el seu àmbit geogràfic i reconeix discrepàncies en foment sobre com afrontar la desafecció creixent cap a les entitats empresarials. Foment del treball dona un mes de temps a la SACOT per a que rectifiqui i limiti el seu camp d'actuació al Vallès. La Junta Directiva de la Patronal Catalana dona una oportunitat a la Terrasenca abans d'expulsar-la si no deixa de buscar associats fora de la comarca. El president de Foment, Joaquim Gai de Montellà, pretenia que l'expulsió es materialitzés aquest mateix dilluns. En declaracions a la xarxa, Antoni Bat reconeix discrepàncies amb l'actual president de Foment sobre com afrontar la desafecció creixent cap a les entitats empresarials considera que la patronal catalana necessita canvis en l'estil de governança si vol mantenir-se forta. Creu que aquest mes és una oportunitat per a que les dues ànimes de foment dialoguin i busquin punts d'acord. Antoni Abad nega que la SACOT s'extralimiti fora del seu àmbit territorial. Cal entendre el que és la SACOT i en la SACOT el que aglutinem és un conjunt molt divers de gremis i d'associacions, molts dels quals tenen àmbit català. Per tant, aquests gremis tenen socis per tot el, el territori. És bo que, sobretot, expliquem els actius d'aquesta relació i no pas si hi ha algun tema, doncs, en algun moment que pot ser o pot provocar un malentès, doncs em sembla que, simplement, en diàleg, les coses se solucionen, que és el que probablement eh, hagi faltat. La tensió entre les dues patronals es produeix en un clar clima preelectoral i és que Antoni Bat, al capdavant de la SACOT des de fa uns anys, ha presentat candidatura a la presidència de Foment, actualment a mans de Gai de Montellà. El malestar de Foment amb la SACOT no és nou i es deu en part al clar posicionament de la patronal Terrasenca a favor de l'estat propi. S'ha vist agreujat també per la decisió de la SACOT de celebrar des del 2014 la nit de l'empresària a Barcelona fora del Vallès. La recent elecció de Donald Trump com a president dels Estats Units i la més llunyana sortida del Regne Unit de la Unió Europea, conegut com a Brexit, han suscitat tot tipus de cauteles, sobretot en el món econòmic i empresarial. Aquest matí, el Centre Impulsor d'Empreses Quadrant.0 ha acollit la conferència l'any 2017 per a l'empresari que ens espera després de Trump i el Brexit a càrrec del director general del Cercle d'Economia, Jordi Alberic. La xerrada presidida pel tinent d'alcalde de Desenvolupament Econòmic, Indústria i Ocupació, Miquel Samper, ha estat organitzada per la Fundació Internacional Olof Palme i ha comptat amb la participació de l'exalcalde de Terrassa, Pere Navarro. L'objectiu de la trobada ha estat debatre la nova situació per a les empreses arran de les dues propostes que, contra tot pronòstic, van ser escollides pels ciutadans. Cercle Lamon, el Cercle de Joves Empresaris de la Patronal Sacot i Cava Àngel han signat un conveni de col·laboració per finançar esmorzars a nens i nenes en risc d'exclusió social de la ciutat. La iniciativa forma part d'una campanya solidària impulsada per l'empresari terrassenc Josep Fernuda, conseller delegat de l'empresa d'Espumosos. Per cada ampolla de cava venuda es farà una donació de dos euros a Cerclamont. Aquests diners han de finançar esmorzars d'infants en edat escolar de Terrassa en situació de vulnerabilitat. Després de la presentació de la campanya, s'ha fet una degustació de cava per a tots els assistents. Sí. Reunió ahir entre l'Ajuntament de Terrassa i una delegació de la Junta Directiva de l'Associació de Veïns de l'Antic Poble de Sant Pere, encapçalada pel president de l'entitat veïnal, Jaume Rosset, per parlar de diversos projectes de l'associació i d'interès per al barri. A la trobada hi van assistir l'alcalde Jordi Ballar, acompanyat de la regidora del districte primer, Meritxell Lluís. Que no és només d'un concret, Diverses entitats i associacions ciutadanes s'han reunit aquest dilluns per reivindicar més places de residències públiques per a gent gran a Terrassa. Per això s'han organitzat per crear una comissió que vetlli per aquest objectiu i reclamar a la Generalitat que prioritzi l'execució d'aquests equipaments. Els impulsors d'aquesta iniciativa denuncien que, malgrat que Terrassa ja supera els 215.000 habitants, només compta amb una residència pública, la de mossèn Oms, i no se n'ha construït cap de nova en els últims 40 anys. Des de la comissió alerten de la demanda creixent d'aquest servei degut al progressiu envelliment de la població i critiquen l'alt cost que comporten les residències privades, un preu que moltes famílies no poden assumir. Dos terrassencs impulsen el projecte AFIS per fomentar l'activitat física entre la gent gran de forma gratuïta. Les classes començaran al gener i poden encabir unes 40 persones. Els participants podran caminar per Vallparadís i fer exercicis adaptats a les seves necessitats. El Marc Gutiérrez i, i l'Àlex Estals han creat el projecte AFIS per fomentar l'activitat física i la salut entre el col·lectiu de la gent gran de Terrassa. Començaran el 10 de gener. El punt de trobada serà la Casa Bauman. Així, cada dimarts, de 10 a 11 del matí, al Parc de Vallparadís, organitzaran de forma gratuïta una activitat amb dues parts. La primera mitja hora serà per caminar i la darrera per fer diferents exercicis de tonificació adaptats a les necessitats de les persones participants. El que nosaltres realment volem és que, que la gent surti de casa, no? vull dir que, que no ens tanquem, vull dir, hi ha molts centres que ofereixen gimnàstica, hi ha, vull dir, activitats recreatives per a la gent gran esportives i nosaltres volem fer alguna cosa diferent a fora. Després de diversos mesos de feina, l'Àlex i el Marc han presentat el projecte a l'Ajuntament, que els ha donat suport. El regidor d'Esports ha valorat molt positivament la iniciativa per tractar-se d'un projecte de voluntariat que incideix directament en el benestar de la ciutadania. Des de l'Ajuntament el que busquem sempre, doncs, com deia, és un esport per a tothom, un esport que pugui ser practicat d'una forma habitual eh, i, a més a més, durant tota la vida. I el projecte que ens presenta l'Àlex i el Marc doncs, eh, respon precisament a això, a aquesta voluntat que fem, que, que, que aspirem a tenir a l'Ajuntament. Inicialment, l'activitat està organitzada per a un màxim de 40 persones per sessió. Amb tot, el projecte AFIS compta amb diversos col·laboradors que permetrien ampliar el nombre de participants. L'alcalde Jordi Ballar, acompanyat de la regidora de Salut Maruja Rambla, va rebre ahir a la tarda una delegació de la nova entitat Associació Flamenca Andalusa Rossi Ugal, encapçalada pel seu president Antoni Merino. A la reunió, Merino ha presentat a l'alcalde l'associació així com l'acte solidari que l'entitat prepara per al proper dissabte 17 de desembre al Teatre Salesians per aconseguir fons a benefici de l'entitat El Sueño de Aarón per a la investigació de l'atròfia muscular espinal. En representació del Sueño de Aarón, també han assistit a la reunió José María García i Pilar Velázquez, així com l'Aarón, el nen terrassenc afectat d'aquesta malaltia. El que de fer és presentar-te la Junta. Camparallada ha recollit aquest diumenge joguines per a la campanya de Nadal de la Creu Roja. L'Associació de Veïns per la Unitat del Nostre Barri ha organitzat tot un matí de música i actuacions. El barri de Can Parellà ha acollit aquest diumenge una gran recollida de joguines per la Creu Roja. Més d'un centenar de veïns i veïnes s'han apropat al casal cívic del barri per contribuir a la 38a campanya als seus drets en joc. Actuacions musicals, molt d'ambient, però sobretot amb les joguines com a protagonistes, han estat el denominador comú de l'acte promogut per la jove associació de veïns per la unitat del nostre barri, creada fa poc menys d'un any. Camparellada és un barri molt solidari, un barri que està molt acostumat al, al moviment veïnal des dels, des dels anys 70. Tenim una característica que som un barri extraradi, estem molt allunyats de tot el que es pot fer al voltant de la ciutat de Terrassa i la nostra associació és una associació amb gent molt jove, amb gent molt, amb molta il·lusió, molt implicada i suposo que l'empenta nostra i les ganes del barri fan una, una bona barreja. La Creu Roja fa una crida perquè tots els terrassencs que puguin contribueixin a donar una joguina nova, educativa, no sexista i tampoc de gaire bèl·lic. L'objectiu és arribar a 1.500 nens. Avisen, però, que encara falten unes 1.500 joguines. Si sí, no, en falten, en falten per cobrir ben bé la meitat. Vol dir que... I l'objectiu és aquest, vull dir que hi hagi unes joguines que siguin personals. Per... Normalment donem dues joguines per, per cada nano. Eh? de manera que una sigui per compartir i l'altra sigui com més personal. No? La cinquantena de voluntaris de la Creu Roja seguiran ben actius durant totes les festes. El diumenge 18 de desembre la recollida es trasllada a l'Esfèric, al soci esportiu de la Cogullada i a l'Estadi Olímpic del Terrassa. Els voluntaris recorden però que les donacions de joguines es poden fer tots els dies a la seu de l'entitat, al número 10 del carrer Fra Bonaventura Gran. Els experts diuen que som éssers humans gràcies a la paraula, però també pel silenci. Sobre això ha parlat Teresa Guardans aquest dilluns al Centre Cultural. Guardans és professora del Centre d'Estudi de les Tradicions de la Saviesa i col·labora amb SADE i la Universitat de Barcelona. És doctora en Humanitats i ha centrat la seva investigació en el coneixement del silenci i el creixement interior. Ha estat la protagonista de la penúltima de les conferències del cicle de tardor, 90 minuts per viure, titulada sobre el silenci. Per què l'homo sapiens necessita callar? Guarda ens ha explicat que el llenguatge ordena, interpreta i descriu. El silenci rep, atent, escolta i és la porta de la capacitat de valorar, sorprendre i de la creativitat. ...de la nova civilització que estem Segona derrota consecutiva del Sant Cristòbal, aquesta vegada contra el penúltim classificat. Tot i això, els parroquials ocupen la tercera posició a la taula de la Primera Catalana. El Sant Cristòbal està passant pel seu pitjor moment de forma des de la seva arribada a la primera catalana. El conjunt parroquial va sumar dissabte la segona derrota consecutiva, després de caure per 1-0 al camp del penúltim classificat, el Jesús i Maria. Pablo, al contracop, va tenir la millor ocasió per al Sant Cristòbal a la primera meitat, però el porter Marmas Déu es va exhibir davant del seu llançament. Ferreres va tenir per als dalt del Debre la millor oportunitat, però també el porter Adri va desviar el seu xut. El joc del Sant Cristóbal va decaure en el segon temps, tot i tenir dues bones oportunitats per marcar. Però del possible 0 a 1 es va passar a l'1 a 0 en un xut enverinat de Brian, al que Adri no hi va poder fer res. Nosaltres no hemos estat còmodes en tot el rato, no hem sabut encontrar la primera part, a lo mejor sí, però la segona part nos hem contagiat molt de de, de de su juego y nos hemos puesto nerviosos. Sí que es verdad que a lo mejor la primera parte hemos tenido una muy clara, que si hubiéramos metido hubiera cambiado el partido. Pero bueno, pero Jesús y María ha hecho un buen partido dentro de, de su juego, en su campo, un campo pequeñito, ellos juegan muy directos, teniendo jugadores arriba que nos han hecho muchísimo peligro. Els d'Oliver Vallabriga perden la segona posició en detriment de l'Almacelles. Tot i això, són tercers amb els mateixos 27 punts que els lleidatans, però el líder, el Balaguer, ja es troba a 4 punts. Els parroquials tancaran l'any rebent el proper diumenge el cinquè classificat, el Vilanova i la Geltrú. I a la segona catalana, només el Matà de Pera va aconseguir el triomf en imposar-se per 3 a 0 al Cardedeu. Al Terrassa, Futbol Club 1906 va caure 2 a 0 a Sallent, mentre que la Unió Deportiva Sant Lorenzo no va passar de l'empat a una casa contra el Berga. L'equip de Mariano Guerrero no va poder sumar la tercera victòria consecutiva davant d'un rival que es troba també a la taula mitja de la classificació. Sergi va tenir una bona Ocasió per als visitants a l'inici del partit, però va ser el San Lorenzo qui va marcar en els primers 45 minuts. Fran Vega va finalitzar una bona acció col·lectiva per posar el seu equip amb avantatge al descans. A la represa alberga Berga va ser superior i va aconseguir un merescut empat mitjançant Caicedo. Mata de Pere i Sant Lorenzo tenen 21 punts, mentre que el Terrassa 1906 és 15 amb 13. Oh! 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 Més gols es van veure dissabte al municipal de Can Jofresa. La Unió de Futbol va ser Javac i Terrassa, va golejar 8 a 2 l'Europa i continua pressionant els primers classificats. Els de Dani López són sisens amb 24 punts. El Javac ja va encarrilar el partit a la primera meitat, arribant-se al descans amb un clar 4 a 0. Caparrós, Adri Alejandro per partida doble, van veure portaria amb facilitat davant d'un rival poc consistent en defensa. Belis va retallar distàncies per a l'Europa, només iniciar-se al segon temps, però el gol va ser un miratge. tres gols consecutius d'Adri, Cecillio, i el tercer d'Alejandro van deixar els escapulats sense capacitat de resposta. Dissabte el Javac visita el Quart al Badalona amb l'objectiu de guanyar un rival directe en la lluita per les places d'ascens a la divisió d'honor juvenil. Hey! I acabem la pàgina esportiva en voleibol, l'equip masculí continua invicta a la lliga mentre que el femení ha encaixat una nova derrota. Vale. L'equip masculí del club voleibol Terrassa continua invicta a la Lliga. Dissabte va sumar la vuitena victòria consecutiva, que el manté en segona posició al grup 1 de la segona catalana, darrere l'Alella. Els de David Espejo es van imposar per 3-16-2 a l'escola Pia Calella, al pavelló del Pla del Boneira, remuntant un marcador en contra. El triomf deixa ben posicionats els agarencs per la fase d'ascens. Els visitants van guanyar els dos primers sets que van ser molt equilibrats i que es van resoldre en els darrers punts per 23 a 25 i 24 a 26. A partir de llavors els agarencs van reaccionar, van treure el seu esperit guanyador i van fer-se amb els dos següents per un tempteig de 25 a 23. En el tiebreak final, el club voleibol Terrassa no va donar opcions al seu rival a qui va derrotar per 15 a 10. La creu de la jornada va ser per al primer equip femení de l'entitat, que va encaixar la novena derrota a la tercera catalana, mantenint-se així en la penúltima posició. Va ser contra el senyor B del Barberà, amb qui va perdre per un 7 a 3. Les de Xavi de Bon van sortir molt desconcertades, i això ho va aprofitar el seu rival per guanyar el primer set per un contundent 12 a 25. En el segon, les agrenques es van refer, van millorar el seu joc, però també el van perdre per 18 a 25. La millor versió del Terrassa va arribar en el tercer. Una millora també d'actitud va permetre a les locals imposar-se per 25 a 21 i forçar així un quart set, tot i que les forces es van esgotar i el Barberà se'l va endur per un contundent 11 a 25. Aquest dilluns, el Cinema Catalunya ha projectat la pel·lícula Ebre, del bressol a la batalla, la història de cinc joves d'entre 17 i 18 anys, també coneguts com a la Lleva del Viveró. Per a ells, la batalla de l'Ebre suposarà el primer contacte amb la guerra civil i la pèrdua de la seva innocència. El film, dirigit per Romà Parrado i protagonitzat per Emilio Palacios, Àlex Moner, Enric Auquer... Artur Busquets i Oriol Pla es va rodar en part a Terrassa. Els escenaris principals de la pel·lícula són la Masia de Torrebonica i la Casa Alegre de Sagrera. Les filmacions es van fer durant l'estiu de l'any passat. La resta es va rodar a la Terra Alta, als mateixos llocs de la batalla. La pel·lícula està produïda per TV3 amb la participació de Canal Sur. entra otras la proyección hasta dos cuartos de buit del vespra y la entrada gratuita sí, señor alguien más tiene algo que decir nadie más tiene que decir que este ejército es una mierda yo no decía eso señor simplemente era un comentario sobre vámonos, Avui acabem amb la quinzena edició de la cantada de Nadales que s'ha fet aquest matí al Centre Cultural. Hi han participat gairebé 700 alumnes de 10 escoles de Terrassa. El concert s'emetrà per Canal Terrassa durant les festes de Nadal. De moment, però, els fem 5 cèntims. Gràcies per la seva companyia, que acabin de passar una bona nit i fins demà.